Elles són les reines de les sets del dimarts. Totes tres juntes gesticulen, xiu-xiueixen, discuteixen i decideixen. Tu vas aquí, l'altre allà dalt i a sobre, algú de canalla. A veure, qui obre la xarxa? Elles són les Pilarines. Som les Pilarines, les tronquetes més fines que podeu a la tècnica trobar. Sempre disposts a muntar-te una prova o a penjar-te la xarxa que després hem de plegar. Proposem banys, exigim el Garriga i també fem parabolja a la Puig. Seguim un sistema i tenim parlema, si pot fer-ho l'Hector tu també. Visca sempre gràcia independent i els Pilars. Primer em feia una mica de por parlar-vos, perquè teníeu aquesta actitud. Avui heu arribat a la gent, heu fet una cosa popular, ho heu fet, heu mantingut la vostra personalitat. Sí, jo també us vull felicitar, però també vull afegir que he tornat a veure l'efecte... Bàsicament que no s'entenia de lletra. Teniu molt estil, teniu molta força, però he de dir una cosa, heu de vigilar molt l'afinació.